Hola, mestres! Què és realment tenir èxit? Amb aquesta pregunta per portar a l'aula us presentem De Circtun, un espectacle de circ contemporani, teatre gestual i humor poètic per cicle inicial, mitjà i superior. La història ens porta a un circ tancat on dues dones sobreviuen amb el que queda, fins que arriba un home de fora buscant feina en un lloc on no n'hi ha i decideix quedar-se. Junts transformen l'escassetat en joc, enginy i humor, fent bategar una història d'amor inesperada. Des del llenguatge corporal, l'espectacle... L'espectacle posa en joc temes molt presents avui, com la creativitat davant l'escassetat, la mirada cap a les persones migrades i l'acollida, i com l'amor i la companyia poden generar una abundància que va molt més enllà d'allò material. A l'aula és una oportunitat per parlar de la resiliència, la convivència i el valor de l'humor com a eina vital, connectant amb l'educació emocional i l'expressió corporal. Per què no podeu perdre-us aquest espectacle? Doncs, Basili, vine, que els explicaràs a aquesta gent per què no se'l poden perdre de cap manera. De Circtun, quan l'humor i l'amor alimenten la vida. Basili. Oh, Basili.